Hola a tothom, en aquest vídeo explicaré la introducció de les fraccions. Què vull dir amb això? Doncs que explicaré propietats importants de les fraccions a nivell de saber, per exemple, fraccions equivalents o saber fins i tot la definició de les fraccions. Per tant, comencem. La definició exacta del que vol dir una fracció és justament aquesta, que diu: una fracció és una expressió matemàtica que representa una part d'un tot o una quantitat dividida en parts iguals. A què ens referim amb això? Doncs que bàsicament nosaltres tenim una unitat, és a dir, podem dibuixar per aquí un quadrat que representa la unitat. Suposem que això ens dona 1. Doncs la fracció el que faria seria, si jo vull agafar només la meitat d'aquest quadrat, partiré aquest quadrat en 2, només agafem una part de les dues que representa aquesta unitat. De forma que, quan nosaltres pensem en la forma de la fracció, és a dir, un numerador A dividit entre un denominador B, el que tenim al final és, amb aquesta ratlla fraccionària, estem separant en quantes parts s'agafen, o sigui, quantes parts estem agafant, dividit entre en quantes parts hem dividit nosaltres la nostra unitat. Sabent això, bàsicament aquí podríem dir, en aquest exemple, doncs que el nostre numerador serà 1 i el nostre denominador serà 2, perquè hem agafat una part de les dues que en tenim. Què passa? Si nosaltres, en comptes de tenir una única unitat, en tinguéssim dues unitats i aquestes dues unitats les haguéssim partit en 4, i jo n'he agafat 5 d'aquestes parts, quina seria la fracció d'aquesta representació d'aquí? Doncs, efectivament, com la unitat. Recordem que la unitat és només un únic quadrat. La nostra unitat està partida en 4 parts, sabem que el nostre denominador serà 4. Mentre que, com hem agafat 5 de les parts, que són les que estan pintades, quantes parts hem agafat? Doncs hem dit que en tenim 5. El nostre numerador, efectivament, serà 5. No ens podem oblidar de la ratlla fraccionària, que és la ratlla que separa el numerador del denominador. Llavors, amb això tenim més o menys una idea clara de la definició de les fraccions. Però, com sabem quan una fracció és igual a una altra? Doncs anem a veure. Durant aquest vídeo ja he dit 2 vegades la paraula fracció equivalent, però què vol dir això? Al final, 2 fraccions són equivalents quan expressen la mateixa porció d'unitat i, en dur a terme la divisió, tenen el mateix valor numèric. Com sabem quan 2 fraccions són equivalents? Doncs si nosaltres ens fixem en el que seria una unitat, suposem un altre cop el quadrat, i jo aquest quadrat el parteixo en 2 parts, agafant-ne una d'elles, nosaltres sabem que aquesta fracció d'aquí seria el 1/2. Però què passa si jo aquesta mateixa fracció, aquesta mateixa unitat, decideixo partir-la agafant exactament la mateixa quantitat? En comptes de en 2 trossos, decideixo partir-les en més trossos. Doncs anem a veure-ho. En aquest cas, què hem fet? Hem decidit dividir la nostra meitat que teníem aquí prèviament, l'hem dividit en 5 parts iguals. Per què? Perquè només és la meitat. Què vol dir? Que la unitat l'hem partit en 10 parts iguals. De forma que, com la nostra meitat estava representada com a una part de 2, ara mateix la nostra unitat estarà representada com a 5 parts d'un total de 10. De forma que la nostra fracció serà 5 dividit 10. I com sabem que aquestes 2 fraccions són equivalents si no tenim la representació? Doncs és molt senzill, nosaltres només hauríem de fer les divisions. Anem a fer-les en un moment.
Un cop amb les divisions fetes, nosaltres podem veure que efectivament l'1 partit 2 ens dona 0,5, igual que 5 entre 10 també ens dona 0,5. Però es pot mirar d'alguna altra forma? Sí, efectivament, si nosaltres decidíssim multiplicar, poso per aquí aquesta operació que vaig a realitzar. En aquest cas, jo decideixo fer la multiplicació de 1 per 10, que són les dades creuades, multiplico 1 per 10. Ja em dona efectivament 10. I ara, per altra banda, multiplico el 2 per 5, que 2 per 5 tots hauríem de saber que també és 10. Doncs en aquest cas, com els resultats de les multiplicacions creuades són iguals, podem dir que efectivament aquestes dues fraccions són equivalents. Tal com acabem de veure, efectivament, una fracció equivalent expressa la mateixa porció d'una unitat i té el mateix valor numèric. Hem de tenir en compte que per saber si dues fraccions són equivalents o no, s'han de tenir en compte dues propietats fonamentals. Una, que té a veure amb la propietat fonamental en si, per veure si les dues fraccions són equivalents, i l'altra simplement es basa en una simplificació de fraccions. Doncs anem a partir aquesta pissarra en dos. La propietat fonamental ens diu que si multipliquem tant numerador com denominador pel mateix nombre, s'obté una fracció equivalent. De forma que, seguint una mica l'exemple anterior, llavors, nosaltres tenim un mig de la fracció anterior, nosaltres hem fet alguna operació perquè ens hagi donat efectivament el 5 desens. Quina és aquesta operació? Doncs molt senzill. Com podem trobar el 10? Doncs si nosaltres multipliquem algun número qualsevol que no coneixem i ens doni 10, com és el que estem fent? Clar, òbviament tothom sap que 2 per 5 és 10, però mentalment què és el que estem fent? Estem dividint el resultat, de forma que el 10 dividit 2 ens dona aquest 5, i 10 dividit 2 sabem tots que és 5. Per tant, d'aquesta primera fracció que nosaltres teníem, què és el que hem fet? Hem multiplicat el 1 per 5 i ens ha donat 5, i el 2 per 5 i ens ha donat 10. De forma que sabem que aquestes dues fraccions són equivalents. Ara bé, quina és la propietat de simplificació? Doncs anem a escriure-la. Ha aparegut ara mateix el que passa quan dividim el mateix nombre. És a dir, bàsicament tenim que si es divideixen els dos termes, és a dir, tant el numerador com el denominador, per un mateix nombre, s'obté una fracció equivalent. Veient l'exemple anterior, bàsicament, nosaltres tenim que el 5 desens, si el dividim entre 5, és a dir, dividim els dos membres de la fracció, tant el 5 com el 10, entre 5, aquí estaríem obtenint el 1 mig. Efectivament, així podem veure que aquestes dues fraccions són equivalents. Però com es diu aquest procés de veure una fracció amb números grans a fer que aquests números siguin més petits? Doncs això es fa amb la simplificació de fraccions. Aquest és el nom que se li dona a aquesta transformació, s'anomena simplificació de fraccions. Hi ha algun moment en el que ja no es poden fer els números més petits perquè s'ha arribat al final, i aquesta és la fracció que s'anomena fracció irreductible, que bàsicament és quan una fracció no es pot simplificar més, s'anomena fracció irreductible. Llavors, hi ha un procés fàcil per saber com arribar a una fracció irreductible. Anem a veure un exemple. Agafarem com a exemple el valor 60 entre 90. De forma que nosaltres com podríem simplificar? Oi que nosaltres sabem que tant el 60 com el 90 es poden dividir entre 2? Doncs els dividirem. Posarem aquí un dividit entre 2 i buscarem aquesta fracció equivalent quan es divideix entre 2. Nosaltres sabem que 60 entre 2 dona 30 i que el 90 entre 2 dona 45. Això es pot simplificar més, efectivament, perquè nosaltres sabem que el 30 pertany a la taula del 3 i que el 45, si sumem les seves xifres, ens donen 9. I com el 9 pertany a la taula multiplicada del 3, efectivament també es pot dividir entre 3.
Dividint entre 3, al final nosaltres tenim que 30 entre 3 dona 10 i que 45 entre 3 dona 15. I aquest número es pot tornar a dividir? Sí, perquè com els dos valors acaben en 0 o en 5, el podem dividir entre 5. I un cop tenim la possibilitat de dividir entre 5, dividim el 10 entre 5, que dona 2, i el 15 entre 5, que dona 3. Aquests dos números es poden simplificar encara més? Doncs en aquest cas ja no, sinó ens donarien decimals. Per tant, la nostra fracció completa i reductible serà la de 2/3. Hi ha, però, un altre camí per poder fer aquest mateix procediment sense necessitat d'estar dividint i pensant cadascun dels resultats. Anem a veure-ho. Per això serà necessària fer la factorització en nombres primers dels dos valors. De forma que, què tinc jo aquí? Doncs tinc el 60, que el puc factoritzar, i el 90, que el puc factoritzar, perquè els dos nombres són nombres complexos. Els nostres primers nombres primers, al final, són aquests aquí. Tots aquests nombres són els previs a 30, però això no vol dir que no hi hagi més nombres primers. Vol dir que els primers valors dels nombres primers són aquests. No hem inclòs l'1, recordem, perquè l'1 no forma part dels nombres primers. Llavors, tenint en compte això, anem a dividir el 60 en nombres primers. Ja hem dit que aquest es podria dividir entre 2. I això donaria 30. Aquest 30 també es pot dividir entre 2. I aquest nombre dividit entre 2 ens dona 15. El 15, com la suma de les seves xifres és 6, podem descartar que sigui de 2 perquè no és parell o finalitza amb 0. Però, com sí que la suma dona múltiple de 3, sabem que es pot dividir entre 3, a part que forma part de la taula de multiplicar del 3. I el resultat seria d'aquesta divisió el 5. I per últim, podem descartar el 2 i podem descartar el 3 i quedar-nos directament amb el 5, fent que el 60 s'escrigui com un 2 al quadrat per 3 per 5, o el que és el mateix, 2 per 2 per 3 per 5. I ara anem a fer exactament el mateix procés amb el 90. Si veiem el 90, el que farem serà, es pot dividir entre 2 perquè acaba en 0, 90 entre 2 dona 45, el 45 ja el podem descartar el 2 perquè ja no és una xifra parell o ja no acaba en 0. Llavors, agafarem el 45 i el sumem. 4 més 5 dona 9, efectivament forma part de la taula de multiplicar del 3. Fent la divisió, això ens dona 15. Agafant el 15 d'una banda, veiem que el 2 segueix sense poder ser, però sí que sabem que el 15 forma part de la taula del 3, perquè 3 per 5 és 15, de forma que ja sabem el resultat de la divisió, i efectivament ja al final quedarà que 5 entre 5 és 1. Fent que el 90 per nosaltres serà un 2 per 3 al quadrat per 5, o el que és el mateix, 2 per 3 per 3 per 5. I què fem amb això? Doncs molt senzill. Aquest 60 entre 90 el podem escriure com les multiplicacions de nombres primers. Llavors, ho vaig escriure per aquí. En escriure d'aquesta forma i tenint en compte la propietat fonamental que havíem llegit abans, és a dir, la que deia que quan multipliquem un nombre tant a dalt com a baix tenim una fracció equivalent, què és el que podem dir? Doncs, oi que nosaltres sabem que un número qualsevol dividit entre un altre número qualsevol dona 1? Anem a separar-ho. Aquestes dues xifres són iguals, per tant, això ens dona un 1. Aquestes dues xifres també són iguals, per tant, també les podem pensar com un 1. I aquestes dues igual. Què és el que farem llavors? Doncs simplement les tatxarem, perquè sabem que sense aquestes xifres nosaltres estem fent fraccions equivalents. Què és el que ens queda finalment? Doncs el que ens queda finalment és aquest 2/3 que teníem per aquí, suelto, sense emparellar amb cap altra multiplicació o divisió, de forma que podem veure que efectivament
Si nosaltres comparem el procés que hem fet aquí fins a arribar al 2/3 i el procés que hem fet aquí fins a arribar al 2/3, al final, en els dos casos estem fent exactament el mateix procés, que és dividir entre 2, és a dir, dividir entre 2, dividir entre 3, dividim aquí entre 3 i dividir entre 5, i aquí es divideix entre 5. Llavors, en comptes de tenir-ho aquí amb una llista molt llarga, simplement es pot fer de forma una mica més recollida i simplement tatxar aquests valors que són iguals tant a dalt com a baix sempre que es multipliquin, arribant sempre al mateix resultat, que és aquest. Et plantejo un repte amb el que acabem de fer, ja sigui simplificant mica en mica o ja sigui fent la factorització en nombres primers, et deixo que resolguis si aquestes dues fraccions són equivalents, sabent, en part, que si multipliquéssim això per això, ens donaria el mateix resultat que això per això. És a dir, al fer la multiplicació de 1.617 per 5 ens dona 8.085, al igual que quan fem el 2.695 per 3 ens dona també aquest 8.085. Com aquestes dues multiplicacions ens donen el mateix resultat, podem dir que efectivament aquestes dues fraccions són equivalents. De forma que simplement tu, tranquil·lament, fes el procés fins a acabar de tenir-ho. Espero que us hagi servit i ens veiem en un següent vídeo.